Hola, bon dia, el meu nom és Gàlia. Avui a Ràdio Ins Montbui us explicarem unes quantes notícies. I ara us passo amb l'Àlex. Hola, començarem amb una notícia dels esportistes de la Vall de Núria, al Pirineu Oriental. Té un dels recorreguts més emblemàtics per als amants de les curses de muntanya. Aquest recorregut ha fet pujar al podi un dels millors esportistes del nostre país i també van creixent any rere any. Aquesta cursa em sembla molt bona per començar a ser un bon esportista. Seguirem amb una altra notícia que us explicarà la meva companya la Gàlia. Veïns d'Igualada indignats irrompen al ple on s'ha aprovat la pujada d'impostos. S'han concentrat a la plaça de l'Ajuntament per protestar contra l'augment que s'ha aprovat. Un 9% les taxes, un 28% les escombraries i un 7% l'IBI. Ara passarem amb la següent notícia. Les comunitats educatives de diverses escoles de Catalunya denuncien la falta de vetllidors. Són els treballadors que s'encarreguen d'acompanyar l'alumnat amb necessitat educativa especial. El Departament d'Educació defensa que la invasió ha crescut, però alhora reconeix que hi ha centres amb menys recursos. Hem parlat amb les famílies, vetllidors i responsables del centre educatiu que reclamen a la Generalitat el compliment del decret de l'escola inclusiva aprovat el 2017, però que no s'està implementant de manera total. Aquí a l'Ins Montbui també necessitem vetllidors. Ara la Gàlia passarà d'un tema d'última hora molt interessant. 10 dotacions dels bombers de la Generalitat van treballar aquest dimarts a la nit en l'incendi d'una nau a Santa Margarida de Montbui. Segons fonts del cos, el foc, que ja ha estat extingit, va originar-se al voltant de 2:15 de la nit, en una nau abandonada al carrer Pau. En conseqüència, part de l'edifici s'ha ensorrat. Ara passem amb l'Àlex. Passem a la següent notícia. Veïns d'Igualada... Veïns d'Igualada van sortir allà al carrer per demanar l'alto al foc a Gaza, en el conflicte que manté Israel amb Palestina i el govern de Hamas, i que s'obrin els corredors humanitaris. Ara passarem amb la següent notícia. Oriol Junqueras ha explicat l'acord amb PSOE per a la investidura de Pedro Sánchez. A tu què t'ha semblat? No està malament, però jo la veritat que no estic molt dins del món de la política. Doncs passem a la següent notícia. Institut Montbui ha iniciat el procés d'eleccions al Consell Escolar, que tindrà lloc aquest mes de novembre. En aquestes votacions es durà a terme la renovació de la meitat dels membres, un procés que es du a terme cada 2 anys. En aquesta convocatòria es renoven 2 representants del professorat i un representant dels pares, mares i tutors legals d'alumnes. El professorat votarà el dimarts 21 de novembre a les 3:30 hores. Els pares i mares també el 21 de novembre, entre les 6 i les 8 hores. Finalment, passarem amb l'última notícia. L'Escola de Montserrat ha creat un cor mixte format per nois i noies de 17 a 24 anys. A ti què et sembla que facin cors mixtes? A mi em sembla molt bé, perquè també donen l'oportunitat de cantar les noies professionalment. A part que segur que totes les veus juntes sonaran molt boniques. A mi també m'ha semblat molt bé això que facin cors mixtes, ja que ajuden a les veus masculines i a veus femenines que queden molt boniques a un cor i facin el cor més interessant. Doncs fins aquí el programa d'avui i espero que us hagi agradat. Ràdio Ins Montbui.